dels cellers on ens agrada tornar sovint i tastar trapats és Carles Andreu. És dels més reconeguts de la Conca de Barberà i dels que més ha contribuït a fer famós el trapat. Una varietat de raïm autòctona d'aquesta denominació d'origen i la seva bandera al món. Amb trapat fan negres excel·lents, amb poc grau i poc color, i uns caves sedosos que també són especialitat de la casa. Aquí són un clàssic de l'enoturisme, dels primers cellers a fer visites i volen fer-les com sempre. Tota la vida ha estat anar a un celler, tastar els vins i que t'expliquin com els fan i que t'ensenyin on els fan. És un model i una manera de treballar molt anterior a la venda d'experiències. Penseu que la visita no s'ha de pagar i la degustació es fa per tots els clients, així que segur que gaudireu molt comprant ampolles. A nosaltres ens encanta aquesta manera tan a la francesa de comprar vins i caves, que ens donin a tastar les ampolles abans de decidir quines comprar.